Tercera estació. Els maltractaments. Jesús cau per primera vegada. Us adorem, o Crist, i us beneïm. Han pactat viure junts de manera improvisada. La immaduresa i els problemes sobrevinguts han fet difícil l'harmonia. El caràcter poc treballat i l'escala de valors diferent fa que sovint hi hagi raons descontrolades. Malgrat tot, han tingut un fill i un altre. Els crits i la recerca de solucions fora de casa, fugint de la realitat, han estat el pa de cada dia. Necessiten sobreviure sobre el mateix sostre i les diferències es van accentuant. Crits i amenaces són la resposta davant les dificultats. Dins la violència psicològica i física. Pròxim a tractar a l'altre amb força donés la raó. La falta de respecte és la demostració de la falta d'amor i de voluntat de fer camí junts.